Hola, anem a començar el tema 10, interfícies. No té res a veure amb les interfícies gràfiques que potser haureu sentit dir i tal, sinó una interfície ve a ser com una classe, val? Ara ho veurem. L'exemple ens donarà una idea de lo que ve a ser una interfície, val? Després ho explicarem, però imaginem que així tenim unes classes en relacions d'herència, val? Però volem que algunes certes classes volem que tinguin unes característiques comunes. Val? Volem, per exemple, que els humans i els aliens i les naus puguen ser disparadores i com a disparadores hauran d'implementar un mètode disparar i defendre que no estan implementats així, però això és el que es coneix com una interfície. Una interfície és un conjunt de mètodes que no estan implementats, ¿vale? Però serveix per a dir, si un humà vull que siga disparador, haurà d'implementar tots aquests mètodes. O una altra interfície volador. Si una nau vol ser voladora, haurà d'implementar els mètodes de pujar i baixar. Val? Ara després entrarem en detall en això. Val. Per tant, en aquest tema començarem veient una introducció a les interfícies mitjançant un exemple, ho acabarem de definir amb el que és el concepte d'interfície, veurem que es diferencien les interfícies i classes, val? I la sessió d'avui acabarà així. Després, en l'altra sessió, veurem altres interfícies, veurem com crear aquestes interfícies i com utilitzar-les, i en l'altra sessió ja veurem altres interfícies que ja estan fetes en Java, igual com ja hi ha classes en Java que estan fetes, ja hi ha unes interfícies i les utilitzarem, val? Que són la comparable, comparator, cloneable, iterator, iterable. N'hi ha més, però veurem aquestes i prou. Val. Per tant, hem d'introduir les interfícies. Val? Anem a l'exemple d'abans. En un videojoc de marcianets, per exemple, hi ha molts personatges, hi ha molts objectes per la pantalla. Poden haver molts aliens, molts humans, etc. Tots seran de la classe personatge, però són de tipus de subclasses diferents. Hi ha humans, hi ha aliens, animals, naus, aus, etc. Tots tenen aquestes característiques, una posició X i Y en la pantalla, com és d'ample el personatge i com és d'alt, i tenen uns mètodes d'anar cap a la dreta i anar cap a l'esquerra. Els humans, a més de ser això, volen guardar el sexe i l'edat, l'alien el color, l'animal les potes, la nau la velocitat i l'au l'espècie. L'espècie és una heretat d'animal. Ara bé, però ara volem completar-ho fent que algunes de les classes tinguin un comportament en comú. És a dir, un conjunt de mètodes en comú. A més de l'anar dreta i anar esquerra, potser unes d'estes volem que tinguin el comportament de disparar o altres volem que tinguin el comportament de volar, etc. Per exemple, si volem que la classe nau i la classe au puguen volar, voldrem que les dues implementen tots els mètodes que ha de tindre un personatge volador. I definim que un personatge que puga ser volador haurà d'implementar dos mètodes. Què és per a ell, per a cada personatge, pujar i com s'implementa el baixar. O bé, si volem que les classes nau, humà i alien puguen usar armes, voldrem que les tres implementen tots els mètodes que ha de tindre un personatge disparador. I anem a suposar que un personatge disparador sempre ha de saber com disparar i ha de saber com defendre. Podríem pensar en fer una classe volador amb aquests mètodes i altra classe disparador amb aquests mètodes. Però en Java no podem fer que una classe siga filla de dues classes. Esta classe ja és filla de personatge. No podem fer que siga filla també d'un personatge disparador. Per tant, podríem dir que una interfície és un conjunt d'operacions, de mètodes, que sabem què han de fer, però no com. La interfície esta de disparador, sabem que s'ha de saber com disparar i defendre, així no està posat el com, sinó que està posat el què ha de fer un personatge que siga disparador. Ha de saber disparar i defendre. Per tant, la interfície és un conjunt d'operacions que han de saber què han de fer però no com. Eixe com estarà definit en cada classe que vulgui tindre aquest comportament. És a dir, en cada classe que implementi aquesta interfície. Veiem-ho ara gràficament. És el mateix exemple que tenim abans i per tant així, si per exemple la nau, a més de ser un personatge i tindre aquestes característiques i aquests mètodes, volem que sigui un personatge volador i per tant així, en la classe nau,
ja li direm que, a més d'extens eixe personatge, li haurem de dir implements volador. Val? I, a més, implements volador i coma disparador. Ha d'implementar això. Al dir-li que ha d'implementar això, ens eixirà un error en la classe 9 perquè encara no hem implementat aquests mètodes ni aquests mètodes. Val? Anirem a veure. Diu, veiem que caldrà definir una interfície volador i altra disparador. Està posat així com un nuvolet perquè realment no és una classe, val? Ni un objecte ni res, és això, unes característiques que han de tindre els disparadors i unes característiques que han de tindre els voladors. Val. Per tant, caldrà definir aquesta interfície volador i una altra interfície disparador i en aquesta interfície posarem els mètodes que hauran d'implementar les classes voladores i disparadores respectivament. Però posarem els mètodes només el nom, com aquell que diu, i els paràmetres, no la implementació. Val? És a dir, els mètodes d'aquestes interfícies estaran buits. Només tindran la capçalera dels mètodes, val? El nom, el que retornen i els paràmetres, però no estaran implementats. És a dir, seran mètodes, el que es diu, abstractes, que només està la capçalera del mètode. Encara que no es posarà la paraula abstract. Tots els mètodes que posem així, s'imagina que són abstractes. Per tant, no posaran abstract perquè tots van a ser abstractes, els de les interfícies. Veiem com es creen les interfícies. Igual com creem una classe, public class, el que siga, public interface i el nom de la interfície. I a continuació, els noms dels mètodes, si accepten paràmetres, però posant així el punt i coma, no posem la clau i implementant el que siga. Val? És a dir, els mètodes no s'implementen a la interfície, sinó que els haurà d'implementar cada classe que vulgui implementar la interfície volador. Encara que no es posa, els mètodes són públic i abstract. Aquests mètodes d'ací se poden utilitzar des de fora de la interfície, clar està, però això són públics, encara que no es posa, i també són abstractes perquè no està posada la implementació. Si recordeu, en el tema anterior, veurem que una classe abstracta era aquella que tenia algun mètode que no estava implementat. Així, tots els mètodes de les interfícies no estan implementats i ni tan sols es posa l'abstract. El nom de les interfícies convé que també tinguen majúscula inicial, igual que les classes. Igual que hem fet en la interfície disparador, farem el mateix en la interfície volador, amb els mètodes pujar i baixar. I també se li poden posar constants. Una constant, així hauríem de posar estàtic i final i el públic, però no es posa, perquè totes les variabletes aquestes, diguem, que n'hi ha en una interfície, sempre van a ser públic, estàtic i final. Molt bé. En aquest tema, les interfícies, per gràficament diferenciar un poquet de les classes, les interfícies les posem d'aquest coloret, així un poquet morat. Per tant, ara les classes en aquest verd blau, aquest verdet. I ara veiem com una classe implementa aquestes interfícies. Per exemple, la classe now, si recordem la classe now espacial, hereta de personatge, extens de personatge, però ha d'implementar els mètodes de volador i ha d'implementar els mètodes de disparador, perquè volem que una nau, a més de ser considerat com un personatge, volem que pugui volar i volem que pugui disparar. I per tant ho posarem així. La classe now, a més de tindre l'extens personatge, ara tindrem que implementa volador com a disparador. Per tant, haurà d'implementar tots els mètodes de les interfícies volador i disparador. Només posem ja l'implements ja veurem com NetBeans ens dona un error perquè diu, m'estàs dient que implementa aquests volador i disparador i encara no has posat el pujar i el baixar, encara no els implementat. Diu, vale, tranquil, anem a implementar-los ara. I per tant, podem posar l'override també, perquè realment estem sobreescrivint aquests mètodes de les interfícies eixes. Anem a implementar els mètodes de volador. Teníem el pujar i el baixar. Què vol dir pujar per a una nau? Volem que la posició i de la nau s'incremente en 3, però que si la posició i és major que la màxima altura que té un volador, realment li posem que la posició i és aquesta màxima altura. I que de pas que també augmente la velocitat un poc. El baixar serà més o menys el contrari. La variable, la posició i baixarà en 3, però que no puga anar per baix terra, diguem, si és menor que 0, que siga 0.
La velocitat la baixarem un poc, però que no sigui negativa. Si és menor que 0, doncs que sigui 0. Va. I el disparador, què podria fer el disparador? No mos ve al cas, val? Simplement hem de fer alguna cosa i ja està. Simplement així hem d'implementar el mètode disparar, doncs simplement quan dispare una nau doncs que faci pinyau, que mostra per pantalla, i per a defendre doncs, l'implementem, aquesta seria la implementació, doncs au. Bé. En el main també podrem definir objectes voladors o disparadors, però hauran de ser però hauran de ser instanciats a una classe, mai a una interfície. Què vol dir això? Va. Anem al main. El main el posarem ara des d'on s'utilitzen des d'on definim els objectes, doncs ho posarem així en groguet. Així tenim les interfícies en moradet, les classes en verdet i el main en groguet. Igual com tenim un objecte nau que ho instanciem a una nau, jo puc tindre així un objecte de la interfície volador, és a dir, tinc un objecte que és volador i l'he d'instanciar, concretament és una nau o concretament el V-2 és un au. El que no podria posar és igual a new volador. Les interfícies no podem instanciar-les. Les interfícies no tenen ni constructor ni tenen res. Però puc definir un objecte a partir d'una interfície, però l'he d'instanciar a partir d'una classe. Volador, interfície, però així classe. Igual com en les classes abstractes, jo podria posar, si el player era abstracte, doncs player P igual a new human o el que siga. I puc tindre també, per a què serveix això? Jo no podria tindre així nau V-1 igual a new nau o au V-2 igual a new au, sí, podria, però veiem, per exemple, en aquest cas és més significatiu. Si tenim una llista d'objectes que puguen volar, me dona igual si siguen naus o aus o el que siga, gent que puga volar. Per tant, li direm que és un array list de voladors. I li diguem llista de voladors. I és un new array list. Ara, cadascun d'aixòs voladors després m'apuntarà, si jo ara s'hi posa un N1, si jo posa una nau, com aquesta nau realment és un volador, me l'acceptarà. O si jo posa un V-2, és a dir, un volador, una au, també me la podrà posar. Si jo així intentara posar en llista de voladors un ADD d'un new humà, com l'humà no és volador, no em deixaria, em donaria error. Així només podré posar en la llista de voladors objectes que siguin voladors, objectes de classes que implementen la interfície volador. Vist això, vist la interfície com a exemple, anem a veure si ho intentem definir. Una interfície és una col·lecció, podem definir-ho com un conjunt de mètodes abstractes, pensem en aquest pujar i baixar que no estan implementats, i també atributs constants, com pot ser aquesta màxima velocitat o màxima altura. Les classes que implementen una interfície hauran de donar cos als mètodes de la interfície. Recordem que una classe només pot ser filla, només pot fer extens d'una sola classe, però pot implementar moltes interfícies. Una classe només pot ser filla d'una, però pot implementar volador i disparador, per exemple. A més d'això, una interfície pot ser filla extens de moltes interfícies. Una interfície no pot implementar una interfície perquè les interfícies no es posa a la implementació. Però diguem que una interfície pot heretar de moltes interfícies. Per a què s'utilitzen les interfícies? Ja podem haver vist alguna utilitat en l'exemple però anem a veure altres utilitats. Per exemple, això, simular l'herència múltiple, ja que una classe només pot tindre una superclasse, però pot implementar moltes interfícies. Si volguérem que tal classe siga filla d'una altra i filla d'una altra classe, en compte d'extens, posaríem implements, i simplement no implementaríem així aquests mètodes, però se podria fer així. Així diguem que és com si aquesta classe heretara de moltes. No és exactament això, però podríem fer-ho així. Després, obligar a que certes classes utilitzen els mateixos mètodes, noms i paràmetres sense estar obligades a tindre una relació d'herència. És a dir,
Jo podria tindre, per exemple, encara que estos d'ací no heretaren de personatge, jo voldria, si l'humà volem que puga disparar, pues, si no haverem tingut la interfície, pues, vale, jo a este li podria dir disparar i este defendre. I a un altre nau, si també volem que siga disparador, pues, jo li hauria pogut dir vaig a disparar i vaig a defendre. De forma que els noms serien diferents i ens faríem un lío per a veure cada volta que volguérem utilitzar el disparar d'este o el disparar d'este i tal. D'eixa manera, li diguem, vale, qui vulgui ser disparador, que m'implemente aquesta interfície i els noms han de ser estos. Per tant, quan este li diga, este vull que sigui disparador, implements tal, me va obligar a implementar dos mètodes que tinguen exactament aquest nom, igual que en este. Val? Diguem que és una forma d'obligar a que tots els que vulguin ser disparador han de fer aquests mètodes amb aquests noms exactes i paràmetres exactes. Vale. Vale. Després, una altra utilitat de les interfícies, diu, sabent que una classe implementa una determinada interfície, podrem usar els seus mètodes perquè ja sabrem què fan. Ens dona igual com estiguen implementats. Vale? Si ens diuen, jo sóc el main, i a mi me diuen, vale, la classe humà pues, m'implementa el disparador. Diu, pues vale, jo com ja sé com és la interfície disparador, sé que vaig a poder utilitzar un disparar i un defendre. Me dona igual com estiguen implementats. Val? Si hi ha un array list per dins, si hi ha una variable que se diga no sé com, jo sé que puc utilitzar aquests mètodes. Val? I després, definir un conjunt de constants disponibles per a totes les classes que vulguem, implementant aquesta interfície. Jo podria agarrar una interfície i dir-li constants de lo que siga, val? Unes constants genèriques de tal, i ahir, pam, definim aquestes constants. I després, en les classes que jo vull que utilitzar aquestes constants, simplement hauré d'implementar aquesta interfície i ja podré fer ús d'aquestes constants. En una altra classe que també vulguem que implemente, que utilitzi aquestes constants, doncs també, que m'implemente aquesta interfície que només té constants, per exemple. Mètodes per defecte en interfícies. Diu, a partir de la versió 8 de Java, podem posar cos als mètodes de les interfícies. És a dir, fins ara hem dit que les interfícies no tenien cos. Els mètodes no tenien cos. La interfície aquesta, disparar i defendre, no té cos. Val? Però a partir de la versió 8, jo a algun d'aquests mètodes sí que podré posar-li un cos. Val? Diguem que si jo volguera que totes les classes que m'implementen disparador no vull obligar-los a que implementen disparar, doncs jo dic, bueno, vaig a crear un mètode així per defecte que tinga tal cosa, val? Ara ho veurem l'exemple este. I ho farem així. En la classe disparador, jo li dic, vale, el mètode este disparar vaig a posar-li un cos dins. I si li poso un cos, tinc que posar-li així la parauleta default. Val? Eixe default està dient, totes les classes que m'implementen disparador no estan obligades a disparar i, per tant, el seu mètode de disparar per defecte serà este d'ací que fa bang-bang. Les classes que implementen la interfície disparador no estaran obligades a implementar el mètode disparar perquè ja n'hi ha un per defecte. Així tenim, per exemple, ara la classe nau que m'implementa disparador. Jo puc fer el disparar, eixe pinyau-pinyau, la classe nau implementa els dos mètodes de la interfície. Este no estaria obligat perquè ja n'hi ha un per defecte, el disparar. El defendre sí que està obligat a fer-lo, perquè no està implementat. Però jo podria tindre la classe alien i dir, no, la classe alien no vaig a implementar el mètode disparar. Per tant, si la classe alien cridara a un objecte alien utilitzar el mètode disparar, utilitzaria el de per defecte, que és el disparador, igual com passava en l'herència de classes. Bé, vist això, anem a veure diferències entre interfícies i classes. Ja ho hem vist d'alt o baix en què es pot diferenciar, però a voltes tindrem un poquet de confusió i anem a veure si se resol. Les classes, així ho hem interpretat gràficament en color blavet, les interfícies en moradet. Diguem que la quantitat de pares d'una classe, aquesta
una classe només pot ser filla d'una classe, així podem posar extens animal, per això entenem com a pare, però una classe pot implementar moltes interfícies, diguem que pot tindre molts pares en el sentit d'interfícies. La classe nau implementa, per exemple, 2 interfícies, en podrien ser moltes. Podem definir objectes d'aquest tipus? Sí, clar. Agarres una nau que li diguem Enterprise i la definim d'aquest tipus i la instanciem amb aquest tipus, amb aquesta classe. Mentre que les interfícies sí que podem definir objectes d'aquest tipus, d'aquesta interfície, d'aquest volador, però no la podem instanciar, no podem utilitzar el niu, igual que en les classes abstractes. Jo tinc, per exemple, un objecte OVNI, diu, l'objecte OVNI és un volador, però jo no puc dir, ara l'OVNI igual a niu volador. No, perquè volador no sabem com puja i com baixa. És com si fos una classe abstracta, no podem fer el niu volador. Sí que podem fer, aquest OVNI, que l'hem definit com un volador, però a l'hora d'instanciar-lo, li diem, és una nau o és una au. I el mateix que hem vist abans, podem tindre un array list de voladors, però així sí que està definit com a volador, però a l'hora de posar elements dins no li podrem posar un niu volador, sinó li posarem una nau o una au o el que sigui. Això pel que fa a diferència entre classes i interfícies. I ara estem veient, dius, ostres, una interfície és com si fos una classe abstracta, perquè la classe abstracta té mètodes que no estan implementats. Però alguna diferència entre classes abstractes i les interfícies, diu, les classes abstractes poden tindre mètodes amb cos? Sí, una classe abstracta pot ser que tinga mètodes amb cos. I les interfícies, poden tindre cos, sí, però des de la versió 8 de Java. I, a més, caldrà posar la parauleta davant default. Es poden definir atributs? Sí que es poden posar atributs en les classes abstractes, tant estàtics o constants o final o com siga, però les interfícies només han de ser constants. I no es posa ni el públic, ni el final, ni l'estàtic. Molt. Doncs amb això ja està la teoria d'avui. Ara farem aquests exercicis a veure si ha quedat clar. Diu, crea el projecte proves interfícies i en ell anem a crear una interfície i anem a utilitzar-la. Diu, l'objectiu d'aquest exercici és poder fer càlculs estadístics, per càlculs estadístics suposarem que serà el mínim, el màxim i la suma, de llistes de números, independentment de com estiguin implementades aquestes llistes. És a dir, jo vaig a voler calcular sempre el mínim, el màxim i la suma d'una llista de números. I ho vull calcular de la mateixa manera, vull calcular un mètode que es digui mínim, màxim o suma, sempre de la mateixa manera, i no m'importa com estigui implementada aquesta llista, si és un array, si és un array list o si és un el que siga. Per tant, primer m'he de crear jo aquesta interfície. Li dic public interfície estadístiques i m'agarre els 3 mètodes que vull que tinguen aquestes classes que m'implementen les estadístiques. I jo diré, per exemple, mínim, que no accepta res com a paràmetre, simplement treballarà en la llista eixa que tinc a la classe, màxim i la suma. I suposem que això me retorna dobles, que admet números decimals de tipus doble. Doncs anem a crear això. Vindríem així, jo vaig a fer en el projecte de proves, i així jo me vaig a crear, en compte de crear-me una classe com fins ara, me vaig a crear una interfície, interface en anglès. En castellà és interfaz. Interfaz, interfície en valencià, interface en anglès. Així li posa el nom de la interfície, havíem dit que era estadístiques. Recordem, majúscula també la primera inicial, com en les classes. I, aquesta plantilla també es pot, en NetBeans també la podem modificar. No ens interessa, ho borrem. I ara, aquesta interfície, volem que tinga un mètode mínim, màxim i suma. Que això me retorna un doble mínim, no posa la implementació, no es posa, la interfície només això. També volem que hi hagi un altre mètode, el màxim, i un altre mètode
que siga la suma. Val? I ja tindríem aquesta interfície feta. La interfície també l'havíem pogut posar en el mateix fitxer que tenim el main i tal, simplement seria no posar-li al públic. Però com en les classes se recomana que cada classe o cada interfície tinga el seu fitxer. Ja tinc fet aquesta interfície i ja tindria fet el punt A. Ara bé diu, ara anem a crear la classe ArrayList d'estadístiques. Serà una classe que va a tindre un ArrayList de dobles, perquè volem guardar una llista de números, i que implementa aquesta interfície estadístiques. Ara veurem això de l'error. Doncs anem a crear la classe ArrayList d'estadístiques per a tindre una llista que implementa aquesta interfície. Jo ara me'n vaig així i li dic, ara me crees la classe, esta, per exemple, ArrayList d'estadístiques. I la cree i aquesta classe me diu que tinga un ArrayList de dobles. Doncs que tinga un ArrayList de dobles. Un ArrayList de doble i li diguem, com ens dona la gana, llista, per exemple, igual a new ArrayList. Això em farà falta importar això i ja està. Ara, volem tindre així uns mètodes perquè me calcule el mínim, el màxim i el tal. Jo ja podria posar-los així, mínim i màxim i tal. Jo podria així calcular el doble mínim i així jo recorreria tots estos i retornaré un mínim. Dius, i per què me fa falta implementar la interfície tal? Doncs perquè jo potser així jo li hauria pogut posar calcula mínim i tal. I vull que totes les classes se puguen, per a calcular aquest mínim, en totes tingues que cridar-ho de la mateixa manera. Mínim, màxim i tal. No una calcula mínim, l'altre calc mínim i l'altre el que siga. No. Doncs per a veure això, jo ara en compte de tot això, jo li dic, ara aquesta classe vull que implements la estadístiques que li hem dit, la interfície estadístiques. I ja veiem així que ens apareix aquest error. Per què ens apareix l'error? Si veiem ahir el que he llit, me diu, l'ArrayList està d'aquesta classe, no és abstracta i no sobreescriu mètodes abstractes suma en estadístiques. M'està dient que, dius, ostres, així m'estàs dient que estàs implementant estadístiques, però no estàs implementant aquests mètodes de mínim, màxim i suma. I també diu, i no és abstracta, clar, perquè jo si diguera així, abstract, així estaria dient, veus, ja no m'he donat error. Diu, jo aquesta classe la definisc abstracta, no estic definint això, però no podré crear-me objectes d'esta classe, sinó que jo hauria de tindre classes que heretaren d'esta i que m'implementaren aquests mètodes. Però bueno, no ho liem tant. El que m'està dient així és que vol que jo implementi el mètode mínim, màxim i suma. I per tant, jo vindria així i li dic, a veure l'estadística, això com està, i hi ha un mínim que no té paràmetres i me retorna un doble. Doncs jo me'n vinc així i tinc que això me retorna un doble, és un mínim i ara tinc que jo implementar-lo així. I si vull que siga públic, tal. Jo ara, per a recórrer tot això, hauré de recórrer tota aquesta llista. Ho faig, per exemple, en un d'estos, i per a recórrer això, jo le, per exemple, el mínim. Anem a suposar, anem a fer-ho fàcilet, anem a suposar que totes les llistes siguin de números positius. No, clar, és que, bé, per no fer-ho complicat, anem a suposar que la llista sempre tinga algun valor abans de calcular el mínim. I jo li diré, el mínim és igual al llista.get de 0. El primer element és el mínim. Doble mínim. Vaig a dir-li mínim. I ara sí, li dic, si, i aquests són, vaig a dir-li un numeret de la llista, si aquest numeret és major que el que jo tinc en mínim, és menor que el que jo tinc en mínim,
pues me fas que el mínim siga igual a eixe numeret. I al final tinc que retornar eixe mínim. Val? Ara sí, jo en compte d'haver posat això directament, jo li haver pogut dir, bueno, així li posarem l'override. Override. Val. Què passa? Jo ara així li haver pogut dir implementa tots els mètodes abstractes, val? Faig clic en l'error i implementa-me'ls tots. I ell ja m'ha posat així el doble màxim, el que tinc que implementar i el que tinc que implementar. Me dona un error perquè encara no estic retornant així res i no estic així retornant encara res. Val? Si jo no haver posat així res de tot això, val? La forma normal és això. Me'n vaig així, ha fet l'implements i implementa-me tu dis-me tots els que hi ha que implementar. I doncs mira, tens que fer aquests tres. Doncs me'n vaig al mínim i li faig tota això. Espera. I així ja tinc el mínim este. El mínim així ja l'he implementat. El màxim, doncs 3/4 de lo mateix, però en compte de mínim, el màxim. I diríem que este d'ací és el màxim que sigui el primer, tal. Si el número és major que el màxim és este, retornes este i ja està. I per a la suma, doncs vull retornar-ho tot. Doncs jo dic una variable doble suma igual a 0 i me recorre tots els numerets estos de la llista i li dic suma més incrementes amb el numeret. I al final me retornes eixa suma. Ja tindríem la classe esta, arraylist d'estadístiques, m'implementa les estadístiques i té una llista i té uns mètodes associats que són mínim, màxim i el suma. Ja tenim això així. Així ens dirà això. Quan poses l'implements, veuràs que dona error en NetBeans i és degut a que encara no has implementat els mètodes d'interfície. Implementa'ls, ja ho hem fet. Ara anem a fer una altra classe, però en compte de ser un ArrayList d'estadístiques, que sigui un array d'estadístiques. Dius, per què? Doncs per res, perquè jo vull tindre així, per lo que siga, una classe que tinga un ArrayList i vull tindre el mínim, màxim i suma sobre l'ArrayList i així una classe que tinga un array que també volem que m'implemente això. Per tant, anem a crear una altra i li diríem, bueno, si encara tinc un error, no. Ara dic, vull crear-me una altra classe que també m'implemente, ara li dic una classe que és array d'estadístiques, array star. Tinc la interfície, esta classe que ens hem definit, l'arraylist d'estadístiques, que ja m'implementa això, i ara una que té un array, no un arraylist, un array de doble, diguem per exemple també llista, podríem dir-li de la forma que volguérem, i new doble, anem a posar-li 10 elements, o els 100 o els que vulguem. Com és un array, n'hi ha que posar-li un límit. Podríem tindre així un constructor i dir-li quan volem inicialitzar-la, però bé. I ara volem tindre uns mètodes mínim, màxim i suma d'aquesta llista de números, però que se diguen exactament com volem allí, com tenim a la interfície. Per això li diguem, esta classe m'implementa elements estadístiques. Un moment, que així abans d'implementar això em dia un error. A veure. No, vale. Tenim això i ara sí ens dona un error. Públic. Implements. Vale, falta una E. Implements, tal. I ara ens diu, no estàs implementant els mètodes d'estadístiques. Implementa'm tots els mètodes abstractes. Ja me'ls ha posat. Mínim, màxim i tal. I ara així ens dona error perquè no estem retornant res, és a dir, encara no està implementat això. Així està ja la capçalera i tal, per a implementar-ho, anem allà.
Com se calcula el mínim de tot això? Pues en principi, jo agarraria un doble mínim, suposem que, per no fer-ho complicat, que tingui almenys un element i per tant dius el mínim és el primer dels elements de la llista 0. I ara sí, recorreríem tots els elements, tindríem el numeret de la llista i li diríem si el número és menor que el que jo tinc en el, vaig a dir-li min, que el mínim me fas que el mínim és igual a aquest número. I al final, quan acabe amb el for, vaig a retornar aquest mínim. Vale. Perdó, vaig a retornar aquest mínim. No estaria bé del tot això, perquè això suposaria que la llista té completa tots aquests 100 números. Val? Entonces, suposaríem que això seria per a completar tots aquests números. Anem a fer-ho així, val? De moment anem a fer-ho així i si acaso després ja ho canviarem. Anem a posar-li 10 números i suposem que quan cridem al mínim tots els números que hi ha en l'array són significatius i hi ha que calcular el mínim de tots aquests. Val? Per al màxim, 3/4 del mateix, però en compte del mínim, anem així, i este el canviem per al màxim i ara sí, simplement, si el número és major que el màxim, li retornem el màxim. I així per a la suma, li diguem doble suma és igual a 0, recorrem tots els numerets de la llista i li diguem que en suma m'ho acumules el que jo tinc en llista, en aquest número. Si en compte d'un for each ho haurem fet en un bucle for, si donem for d'ahir fins al llista.length, el 10 ixe o el llista.length, i així li diríem que suma m'ho incrementes en llista de i. I en el for each d'este d'ací, de l'array list d'estadístiques, este d'ací, si ho haguem fet en for each, en compte de for each en for normal, en compte d'accedir al llista de i, allí hauríem d'accedir al llista, així hauríem d'accedir al llista.get de i, perquè això estem treballant en un array list i allò és un array. Per tant, tot això sobre. I així teníem el return suma. Ja ho tindríem. Tenim la diferent implementació del mínim, màxim i suma. És diferent d'esta d'ací, però se diuen exactament igual. Ja ho tindríem. Si ja ens diu això. Clica en l'error i després fes implementa l'abstract mètodes i tal. Ara, anem a utilitzar ja això. Ja tenim dues classes que tenen una llista que podem utilitzar aquests mètodes. Posant al main, i defineixo un objecte de cadascuna de les classes anteriors, afegeix valors a les seues llistes i usa els mètodes de la interfície per a mostrar els seus respectius valors mínim, màxim i la suma dels elements. Tindríem així el main i li dic, me vaig a crear una llista de números, per exemple les notes, que vull que siga de la classe ArrayListStar. ArrayListStar, jo li dic les notes dels alumnes. I igual a new ArrayListStar. No m'hem creat un constructor de la classe eixa, en això ja tinc jo un objecte, no és un ArrayList, sinó que és un objecte de la classe ArrayListStar, que té dins un ArrayList amb aquests mètodes. I per tant, vaig a posar-li cosetes ahí dins. Per a posar-li cosetes ahí dins, com no hem posat que això és
privat, ni hem posat mètodes per afegir ni res, doncs vaig agarrar això directament. I per afegir números, per afegir notes, doncs dic, vale, doncs ara en notes punt llista punt add, doncs la nota d'un 7. I notes.llista.add un 8 i notes.llista.add doncs un 6. A veure què li passa. Llista. Vale. Sí, bueno, aceptamos barco, a veure. Correcte. No admet enters, val? Per tant, doncs, com és una llista de dobles, doncs perquè calle, vale, doncs un doble. Vale? I podríem posar també decimals, però bueno, per a fer millor el càlcul hi posem així i ja està. Ja hem fet això. Ara jo vull utilitzar, dius, ostres, com sé que l'array list d'estadístiques m'implementa la interfície eixa d'estadístiques, sé que puc utilitzar un mètode mínim, màxim i tal. És a dir, jo vull mostrar, el màxim de tots és que, i jo li crido així i li dic notes, dis-me el teu màxim. I el mateix faré per a mínim, així cridarem al mínim i així la suma. Doncs ara ho executem i me trau que el màxim és 8, el mínim és 6 i 7 i 8, 15 i 6, 21. Ja ho tenim fet això amb una variable que és de tipus array list d'estadístiques. Ara anem a fer-ho en l'altra classe, en l'array_star. De la classe array_star vaig a posar, no sé, votacions o els vots. Vots que replega, no sé, de cançons o de lo que siga. I diguem new array de star. Ara, també, havent pogut fer-ho amb el array_star, havent pogut posar això com a privat i tindre els mètodes per anar afegint ahir, però per no complicar-ho ho deixem així. I per tant, ara hauré de, per afegir ahir coses, jo li diré posa'm en vots, agarra la seva llista i en la posició 0 me poses, anem a posar els mateixos valors, un 7, en vots.llista1 me poses, llista no, un 8 i en vots.llista2 me poses un 6. Ara veurem com no m'ho va fer bé. No sé si ho heu vist, però ho veurem. Ho executem. Perdó, falta mostrar-ho. I ara tot això d'ací, anem a mostrar-ho també, però en compte de les notes són els vots. Els vots i els vots. De forma que així podem posar-li un sort notes i així hi posem un sort de vots. Ho executem. El màxim sí que he fet el 8, suma tal, però el mínim 0. Per què el mínim 0? Perquè, per el que havíem dit abans, així la llista aquesta és de 10 elements i només li n'han posat 3. Només estem ocupant la posició 0, 1 i 2. Per tant, les posicions de la 3 a la 10 està plena de zeros i per tant m'agarra el mínim, que és un 0. Si jo en compte de 10 elements li haguera dit que tinc 3 elements, doncs en aquest cas sí que m'ho haguera fet bé. 8, 6 i 21. Com evitar això? Doncs
agarrem l'array d'estadístiques i així li posem un màxim, imaginem que mai tinga que arribar a 100. I associat a l'array esta necessitaríem una variable per a veure quants elements tenim significatius. I li diríem que la quantitat d'elements que tenim, de moment hi ha 0. I ara, cada volta que vulguem afegir un element, anem a posar-lo privat. I ara anem a posar-li un mètode per a afegir ahir. Li direm el mètode per a afegir un element, anem a dir-li add. Void add, així li passarem un doble numeret. I què té que fer això? La quantitat d'elements, si n'hi ha 0, posa'm en llista de 0, és a dir, d'aquesta quantitat d'elements, me poses aquest número. I després ja tinc un element més. De forma que la primera volta me'l posarà en la posició 0 i el QE valdrà 1. La segona volta me'l posarà en 1 i ara QE valdrà 2. La tercera volta me'l posarà en 2, etc. I això també ho podrem posar així, recordem. Primer utilitza el QE i després de fer tot això incrementa el QE. No seria el mateix si ho haguérem posat així. Això funcionaria mal, perquè primer la llista, primer el QE l'incrementaria, valdria 1, i després m'ho posaria i deixaria la posició 0 buida. Per tant, així. I ara el que tinc que fer és que, en compte de calcular-me tota la llista que tenim d'elements, ara no ens serveix el for each. Ara el que hauríem de dir, en compte del for each, dir-li, en compte de tot això, me vas a fer un for i tal, i ara, en compte d'això, jo li diria si la posició 0, si llista de i és menor que aquest mínim, en mínim me poses eixa llista d'I. Igual a 0. Hasta la longitud no. Hasta quan? Hasta el QE, la quantitat d'elements. Perquè si això té 100 elements, jo no tinc que recórrer 100 elements, sinó que si en té 3, 0, 1 i 2, menor que 3. El mateix hauríem de fer per al màxim, però en compte del min, si és major que el max, el max és eixe. I per a la suma, el mateix. En compte de tot això, jo hauria de dir-li un for i des de tal fins a la quantitat d'elements i així li tenim que suma meu incrementes en el que tenim en llista d'ell. Ho executem ara i ara encara que tinga això 100 elements, ara les proves ara això me dona error perquè jo he posat ara llista com a privat, no vaig a posar directament així els valors, sinó que vaig a dir-li, en compte de tot això, jo el que li diré ara és vots.add me poses el valor 7, no sé si m'agrarà, sí, me fa la conversió. En vots.add te posa un 8 i en vots.add me poses un 6. Ho executem i ara sí que dona bé. Ens donaria error si no n'hi hagueren elements. Per exemple, este d'ací, en l'array-list no posem elements. Si ho executem, ens dona index out of bounds exception, me dona en este d'ací. Ahí, al intentar el màxim agarrar el primer de la llista, com no n'hi ha primer de la llista, ens dona un error. Per tant, o suposem que sempre ens va donar que ho anem a utilitzar quan almenys té un element, o bé
podríem agarrar la interfície de les estadístiques i li diem, bueno, este mínim, màxim i tal, què passa si no hi ha element en la llista? Què fem en el mínim? Pues que provoca una excepció. Val? I podríem dir-li, pues, este pot llançar-me, throws, quin era l'error que donava? Un index of bound exception. Val? Vale. O com no sé si aquest error va ser el mateix error que en l'array que en l'array list, doncs jo dic, bueno, que això me dona una excepció. A veure, l'array d'estadístiques... On està estadístiques? Este. I així, doncs, throws exception, per exemple. I throws exception... I throws exception... Bueno, este no té per què... Sí, la suma d'elements... Bueno, bé, també. Perquè retorna un 0 si... Millor podria ser que ens pensàrem que la suma de tots és 0 i no, simplement que retorna un error. Vale. Pues ara vindríem així a l'array list d'estadístiques, per exemple, i li diríem pues, que això me pot donar un throws exception. Este també. I este també. De forma que ara quan... Vale. I ara, si en les proves, doncs podríem dir-li ara este me dona un reporte d'exception. Dius, ostres, allò pot provocar una excepció i si no estàs tratant-lo. Què fem si dona així un error? I doncs, bueno, anem a posar tot això en un try catch. I si ens dona una exception, pues showed, pues no es pot calcular estadístiques perquè no hi ha notes posades. Ja ho tenim. D'acord? Molt bé. I el mateix podríem fer en l'array. No vaig a fer-ho ja, però seria el mateix. Així seria que el mínim, el màxim i el tal, throws i throws, perquè no aporten així, i en el moment de cridar-lo així, doncs també fer un try catch d'així i mostrar el que tingueren que ser. Molt bé, doncs ja ho tindríem. Tenim aquest exercici. El 2. I acabaríem ja. Diu, si volem que els objectes d'una classe es puguen comparar, aquesta classe hauria de definir els mètodes és major, és menor i és igual. És a dir, no comparar de dir este objecte és igual a este objecte, per això existeix el mètode equals de la classe object, però volem dir-li si este objecte és menor que este altre. Això en els números sí que ho podem fer, este número és menor que este altre, però, per exemple, un alumne, un objecte de la classe alumne que té un nom, té un NIF, té una edat, té una tal, com podem dir si un alumne és menor que un altre? Per quin criteri? Per l'edat, per el DNI, per el nom. Per tant, volem que els objectes d'una classe es puguen comparar. I, per tant, aquesta classe hauríem de definir els mètodes de, per exemple, que se digueren és major, és menor i és igual. Encara que l'igual ja seria l'equal eixa, però bueno, anem a suposar que tinguem això. Un és major, és menor i és igual. Però en compte d'implementar-los en aquesta classe, i definiríem el criteri, suposem que dos alumnes, un és menor que l'altre, si té el DNI menor o tal cosa. Ja definiríem l'és major depenent d'aquest DNI, l'és menor i l'és igual. Ara bé, en compte d'implementar aquests mètodes directament en aquesta classe, l'objectiu és definir aquests mètodes en una interfície i fer que cada classe que necessite poder comparar els seus objectes implemente aquesta interfície.
I així, a totes les classes que necessiten ser comparades, en totes se dirà igual eixos mètodes. I així en un objecte no li posarem és major, en l'altre li posarem és major i prou, o en minúscula, o en tal, o el que siga. Així volem que tots els objectes que se puguen comparar s'han de tindre aquests tres mètodes iguals. Per tant, tornem al concessionari i li diguem, en el projecte del concessionari construeix la interfície és comparable amb els mètodes és major, és menor i és igual. Anem a buscar eixa, això tenim per així. A veure. Busquem el concessionari. Crec que era en esta, encara no ho tenia fet. Vale. Que tinc diverses versions del concessionari, crec que és esta. Vale, doncs anem a... La interfície és comparable amb els mètodes tal. Bueno. I diguem, creem la interfície, és comparable. I volem que tinga els mètodes és major, és menor i és igual. Vale. Anem a borrar tot això, que es balla. I volem que hi hagi un mètode que es diga és major, de forma que la forma de cridar a aquest mètode seria si l'objecte A punt és major que l'objecte B, aleshores tal cosa. Per tant, hi haurem de passar un objecte com a paràmetre. Per tant, a les major li passem un objecte, perquè no sabem què és el que li anem a passar, si és una persona, si és un departament o si és un què. Li passem un objecte i això, així no es posa la implementació en la interfície, això ens retornarà un booleà. Recordem que en les interfícies no es posa el públic ni res d'això. Per tant, boolean és major, tal. També voldrem un boolean és menor, que li passem un objecte, i un és igual, que li passem un objecte. Més endavant ja veurem que per a poder comparar dos objectes no utilitzarem això, sinó que ja existeix en Java una interfície, diguem, pareguda a aquesta, que se dirà comparable, no és comparable, en aquests mètodes n'hi haurà un altre, però de moment anem a suposar que no sabem que existeix aquesta interfície i per tant l'estem fent nosaltres. I object. I ara tenim la interfície feta. Als quals es passa com a paràmetre un objecte i retornarà un booleà. True, si dices menor, major o igual, major, menor o igual, depenent de cada un. Com sabràs, en la interfície no s'implementen, sinó que només es posa a la capçada dels mètodes. Posa també un comentari de què fa cada mètode. Podríem posar-ho, posem en un comentari d'estos de Javadoc i este seria el segon objecte que volem comparar i això ens retornarà true si el primer és major que el segon. Es crida amb A punt és major que B per veure si A és major que B. Ja està documentat. El mateix faríem en el menor i en el igual i tal. Ja tenim això. Ara, fes que la classe cotxe implementa la interfície comparar. Si l'hem de comparar, no, això és un error. Aquest comparar seria és comparable a aquest. Hi ha un error ahí. Que implementa la interfície és comparable. Un cotxe serà menor que altre si el preu és menor. Anem al cotxe i li diguem que aquest cotxe m'implementa el és comparable.
Ara, m'ix eixe error, per què? Per què posem això? Pues perquè volem ordenar els cotxes, val? Segons un criteri, segons el criteri que ara ens diran, i volem saber quan un cotxe és menor que un altre, quan és major o quan el que sigui. Per tant, vindríem així i li dirà implementam tots els mètodes abstractes. Vale. És a dir, per almenys la capçalera. I anem així al final i veiem que ens ha posat ja això i ara simplement hem d'implementar per la part de dins, val? Quan un objecte és major que un altre, etc. I tal. Com a paràmetre, un cotxe serà menor que un altre si el preu és menor. És a dir, el criteri va ser el preu i només el preu. Val? Podrien ser diversos criteris. Pues el preu, i si el preu és igual, pues el segon criteri de comparació pues que siga tal cosa. Val? Però bueno, de moment anem a fer-ho per el preu. I per tant, el és major, com així la crida va ser if A punt és major que l'objecte B, pues per a fer referència a ixe utilitzàvem el this i per fer referència a ixe utilitzàvem el o. Val? Per tant, diríem si this.preu és major que o.preu, me retornes true, else, me retornes false. Què passa si el preu ixe no és de la classe object? I clar, és dir-li, home, jo ja sé que quan per a és major me van a passar un cotxe, val? Però el compilador no ho sap. Diu, un objecte no té preu. I vale, doncs hem a fer el casting. Val? I li direm així doncs, que això converteix-me a cotxe, tot això me'l converteixes el O, ho agarres com a cotxe que és i ara sí que puc accedir al preu. Val? En compte de tot això, si este és major que preu, true. És a dir, si això és true, retorna true, si això és false, retorna false. En compte de tot això, podem fer directament return a tot això. I tot això sobre. És a dir, quan A és major que B? Quan dis.preu és major que aquest preu. El mateix podríem dir-li així, però en compte de este, i quan un cotxe serà igual que un altre? Doncs quan tinguin el mateix preu. S'imagina que a l'hora d'ordenar cotxes no estem dient que A sigui igual al cotxe B, sinó a nivell d'ordenació dona igual quin posar davant de quin altre, val? Perquè si ens diuen que volem ordenar-los pel preu, doncs en principi és igual a nivell d'ordenació. Vale. El preu és igual a estes. Vale? Ja ho tindríem. Vale. Una coseta, per a no tindre cada volta que fer el càsting de tot això, el que podríem fer és utilitzar els genèrics, però bueno, després ho veurem això. Val? De forma que anem a continuar l'exercici. Ja tenim fet això, la classe cotxe, implementa comparar, tal. Ara, en el main, mostra el més gran de dos cotxes qualsevol. Anem al main del del concessionari. Clar, així tenim altres coses i altres exercicis. Exercici 27, anem a posar això en exercicis anteriors. Bueno, anem a posar així. Exercici 27 i posteriors. I anem a posar tot això d'ací per no liar-ho ara. Està així. I el posem així. Creem-el i el tenim així. Tot això posem així dins. I ara en el main ja podem fer així el que vulguem. I ara agarrem i li diguem tenim un cotxe C10 igual a new cotxe. Recordem els constructors que hi havia en cotxe. Cotxe, a veure, un constructor de cotxe. Un que tinga més poquetes coses, que tinga el preu. No. Bueno, doncs tot este. Este d'ací.
Copiem tot això per saber el que li tenim que passar. I primer era el bastidor, la matrícula, la marca, el model, el color i el preu. Vale. I ara en fem un altre. Un altre cotxe que siga el cotxe C11, que en compte de preu 10, doncs que siga 11. Val? I ara li direm si el cotxe C10 és major que el cotxe C11, perdó, eixe major no el podem utilitzar. Per tant, si C10 punt és major, val? I així tenim la documentació que li hem posat abans a l'és major, en la interfície. L'és major, és cridant és major tal, els paràmetres al segon objecte tal. Per tant, si ho hem documentat, una altra utilitat de les interfícies, si ho hem documentat només en la interfície, no cal documentar els mateixos mètodes en totes les classes que tinguem que utilitzar aquests mètodes. Per tant, és major que C11, doncs així li direm que sou, doncs no sé, el C10 és major que C11. O bé simplement podríem dir-li mostra'm que el C10 punt és major que C11. O també podrem dir-li utilitzar l'altre. Un és major, l'altre és menor i l'altre és igual. Ho executem i... perdó, este és l'altre. Anem a posar el set main project d'este concessionari i false, true, false. Per tant, false, true, false. El primer no mos ha posat res. On està? Tinc tantes coses obertes. Estos es tanquem i tenim el concessionari. En este li havíem dit això, else, si no hi havíem posat res, sold, doncs C10 no és major que C11. C10 és major, això m'ha de donar false, perquè el 10, preu 10 no és major que este, això m'ha de donar false, true i false. False, true, false. False, true, false i el C10 no és major que C11. D'acord? Molt bé. Doncs ja tindríem un altre exemple d'interfícies i com s'utilitza i tal. Ara, igual que hem fet en la classe esta de cotxe, podríem tindre qualsevol altra classe, la classe propietari, la classe tal, vull que m'implemente també la interfície és comparable. M'obligarà a posar-li un és major, un és menor i un és tal, i la forma de cridar-los seria la mateixa. Ara, per no posar així cada volta cotxe, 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 tal, així es posava... A veure... Si així posem un és comparable... Clar, no estem implementant-ho, però en la interfície, dius, en compte de posar això, li diguem un objecte que siga també comparable. No qualsevol objecte, i clar, i què li posem així? En compte d'objecte, per no fer allí la conversió, podríem posar-li el cotxe. Però, entonces la interfície esta només ens serviria per a cotxes. I, en compte d'objecte volem posar un objecte que siga comparable. Per tant, li posarem un és comparable. Un objecte té la classe de la interfície és comparable. Així també és comparable i aquest també és comparable. De forma que ara, així, li posarem un és comparable i ara... no, perdó, ara també... No, eixa no era la idea.
Vale. Així el que tenim que fer és dir-li que volem utilitzar els mètodes genèrics. En el comparable volem utilitzar de la classe cotxe. Vale. I ara sí, en la classe, en el comparable, així li diguem que això és d'un tipus T, per exemple, val? De forma que així li posem eixa T i eixa T. Això és el que es diuen tipus genèrics, val? De forma que si la classe que implementa això és de cotxes, doncs jo li diré implementen la interfície comparable com a cotxes, val? I així això serà cotxes. Si ho vull fer en la classe, jo vull comparar persones, doncs li passaré així una persona i això és com si foren persones. És a dir, jo així he posat un tipus genèric, TTT, en compte de T li haurà pogut posar el que siga. Val? I així també li posaria això el que siga i tal. Val? Es posa un tipus T arreu. Vale. I per tant ara sí, dic, vale, ara sí és com si jo li estiguera passant com a paràmetre, diguem, el tipus eixe. Val? Vull comparar cotxes. I ara, per tant, així, si ara, clar, així per què me dona un error? Perquè ara jo allí baix doncs, no estic implementant les majores menor de cotxes, sinó d'objects o de tal. Si jo li dic implementa amb els mètodes abstractes, me'n vaig baix, val? I ell ara m'ha posat el major de cotxe, cotxe, cotxe. Val? Però bueno, no volia tornar-ho a fer, sinó que simplement el que vull que és ara posar així, que això és un cotxe, això és un cotxe i això és un cotxe. I per tant, ara no cal fer el càsting, perquè ja estic utilitzant eixe cotxe. I no cal fer el càsting perquè ja estic utilitzant eixe cotxe. Ara no té sentit posar-li eixa O de nom, doncs li dic una C de cotxe i així també li dic una C de cotxe i així també li dic una C de cotxe. Val? De forma que jo aixina, posant-li aixina, jo li dic implementa'm eixa interfície amb el tipus genèric cotxe i la interfície ja me la faig jo genèrica perquè així el paràmetre este m'accepta el que jo li dic allí. De forma que si ara en el cotxe tinc això, si jo tinguera una altra classe que fos la classe persona i la classe persona la volguera també comparar, doncs li diria implements és comparable persona. I així jo tinc que implementar tot això, però persona, persona, persona. Val? I compararia doncs, en el DNI o en la data o en el que fora. D'acord? I si ho executem, ens dona els mateixos resultats que abans. D'acord? Molt bé, doncs en el pròxim dia, ara ja sabem crear-nos les nostres interfícies, doncs veurem ja algunes interfícies que ja n'hi han fetes, val? Com per exemple eixa comparable, que serà com si fos la que hem utilitzat, la que hem creat nosaltres, eixa de és comparable, doncs ja n'hi ha una feta que és comparable. Però en compte de tindre els mètodes, és major, és menor i és igual, doncs n'hi ha un altre mètode que se dirà ara no me'n recordo com es diu, el compare to. Doncs això ja la pròxima sessió. Vinga, fins ara.